Un porret. No, Fairy, això es menja. Fairy, no? No, això és tu, això és tu. L'hora. Ah, Jo visc a Nou Barris, a la Prospe. La Prospe està via Júlia, Barcelona, Catalunya, Espanya. Sí. Porque Cataluña es España, lo sabíais, ¿verdad? Xurris. Titis. On et relaciones? On et mous? A la molla aquesta que en unes selfites, tio. bueno, jo crec que ets un tio sensible. Jo crec que no hi arriba aquí, Sí, no hi arriba. No? Vol dir que no hi ha- No. A veure, el broche aquest m'està tocant la polla sí, que flipa. L'ha fet algú me la polla. Xin, tio. Mojeta l'adulterita. No, Fairy. Saps la cançó? No? Haga, tío, avellana y turro. Un cop de bastó, fill de puta, hijo de puta. No, Fairy. No. La penúltima, amb Borja Sala, Xavi Castro i Víctor Marín. Víctor Marín avui no sabem on Està està. cardat. Avui no sabem on està Víctor Marín. No, bueno, estarà fent mocada, A mi m'ha enviat WhatsApp que estava... Està escurant al llit. Tumba. Segurament, a mi m'ha dit això, Tumba. Sí, però bueno, tu, que recuperi. Que Què hem fet recuperi avui? des d'aquí escalf i bon Nadal. Bon Nadal. I bueno, si sobreviu, si no, deixem currículums oberts, oferta, Sí. perquè busquem un tercer membre. Està la cadira calenta encara. Exacte, perquè hi hagi una altra persona. Però, exacte, però, aquí. però què ha passat? Borja, què ha passat? Bueno, aquesta setmana és la típica setmana, així farem un breu resum, vale? Sí. Avui és el primer programa que portem un convidat. Sí. Vale? Però abans de tot això, vull fer resum de què ha passat aquesta setmana. Vale. Important. Setmana de dinars d'empresa, sopars d'empresa, setmana de lots. Podríem fer un especial, de sopar d'empresa? Home, fort, sopar d'empresa. Perquè és un dia punyatero, És un dia punyatero. És un dia espectacular on... Bueno, passen moltes coses. I s'està costant una data una miqueta túrbia i vam dir, escolta, avui que, mira, el Víctor d'així d'imprevist no ha pogut venir i teníem una persona sota la màniga que estàvem contactant a veure si podia venir o no. Una persona molt nadalenca, Molt màgica. molt màgica per moltes coses. Vale? Ens ha costat molt de trobar, de fet, Sí. el perfil. Estava buscant per LinkedIn i el vaig trobar per allà. Vale? Era Efectivament. amigo d'un amigo. Saps allò que et surt com a relacionat? Sí, del quarta capa d'amigos. Exacte. Sí. Vale? De fet, m'ha costat molt de contactar amb ell perquè només posava el Fari. Està molt guapo això de la llumeta. Tu, què passa? Bueno, hòstia, però no me toquis... A veure, Un segon, tio, un moment. però, sí, a veure, estem... Senyor, deixi'm acabar que el presenti. Un moment. Un moment, tio, jo què Tio, és que ha vingut ja liant-la. Sí, bueno, ara ja... Bueno. Seguim. Sí, Perquè ha vingut liant-la. Fairy, això no va així. Bueno, volíem dir... Volíem dir, el Fairy, m'ha costat molt contactar amb ell perquè només ha deixat aquest nom. Vull dir, només teníem això. Efectivament. El Fairy no s'ha... L'hem trobat. L'hem trobat. Hem contactat amb ell. Volíem parlar per l'especial de Nadal amb una persona relacionada amb el Especial Nadal. també, la persona? Especial també. Per Luis és especial. No, perdona. gilipollas, Bueno, és un- Bueno. No, No insultem, tio. Ja, Lo que me insulta. digas, pase a la... Vale. Sí, no, però- Vale. Disculpa. Fairy, Escolta'm. l'uniforme crec que... No, La trets o no? però tio. home, s'enfadarà. A mi no em diguis especial, No. sé per on va, Hem començat amb el peu esquerre. Posa't això. No. això. Bueno, A veure, hem trobat... està violent. Sí. Vigila. Sí, bueno, Som molt complicat de fer ràdio així. serà una mica complicat, no? Està perfecte. Hem portat un convidat. Hem portat un convidat. Es diu el Fairy, encara no sé el nom. Relacionat amb el Nadal. Tampoc posava molt a la seva bio del LinkedIn, vale? Ara ens explicaràs una mica. També em sorprèn que tingui LinkedIn una persona així, però bueno. Sí. Com que sí? Bueno, no, però, Borja... Què vol dir una persona bé. així? Què vol dir una persona així? No, una persona que es dediqui a això. No, perquè em costa molt de trobar gent d'aquest gremi. Fairy. Ja està. Hòstia, culer. puc dir Fairy? Escolta'm una cosa. No, és que és una persona que té un missatge reivindicatiu. Ens parlarà de la seva experiència, vale, al Nadal, Sí. té una feina dura i, sense més dilatació ni dilació, Vale? presentem en Fairy. Fairy, benvingut a la penúltima. Bona tarda. Em deia, soc el Fairy. És que l'uniforme, mira, després t'explicaré de què va això, ¿vale? Vale? Com estàs, Fairy? Bona tarda. Mira, m'ho trec. Treu-t'ho. Bueno, què és això? Però, bueno... És l'uniforme de feina. Clar, és que jo mai he vist un uniforme així. Ens pots explicar una miqueta en què consisteix la teva feina? Aviam,
vosaltres em veu contactar a mi, ¿vale? Perquè, o sea, a veure, això és un win-win, ¿vale? Un win-win. Vosaltres volíeu el primer convidat i jo, puta mare, perquè jo també em vull queixar de les meves condicions laborals. Home, saps? ets el primer convidat de la penúltima. Pues moltes gràcies. Tu saps que hi ha una gran comunitat que estava esperant el primer convidat i nosaltres creiem que pots aportar molt, no? Bueno, el primer convidat, col·lega, que vosaltres vulgueu, tio. Jo aquí estic molt de veritat. I això, pues, volia aprofitar per queixar-me de les meves condicions laborals. Per queixar-te. Bueno, però és que encara no sabem de què treballes. Pues jo soc... Mira, molt fàcil. Ens ho podries explicar una mica, no? Tu saps el... Presenta't. Presenta't una mica. Sí. El teu currículum allà només deia Correle. Correla del Papa Joel. Del Papa Joel? Sí. Del Papa Noel, no? Papa Joel. Papa Joel. Papa Joel. És un altre Papa Noel. Bueno, el Papa Joel. Ah, el Papa Joel. Sí. Vale, molt bé. Tota la vida coneixen el nen. A la nòmina que et posa Papa Joel. Papa Joel. Jefe. CEO. CEO. Papa Joel. Bueno, és igual. Vale. La qüestió està en que... o sea, Sí. jo vaig arribar a Lapònia, ¿vale? Perquè el Papa Joel, pues, correr la màquina i tal. En plan... O sea, tenim com una cinta on passen totes les joguines Sí. Ah, amic. Vale. i les anem empaquetant. Què passa? No, ets d'aquests que emboliquen Empaqueta. Vale, si treballes d'això. Durant l'any estem empaquetant regals com un fill de puta. Tot l'any. Tot l'any. Però a on... A Lapònia, tio, Vale. al sòtano del Papa Joel. Allà. Al sòtano. Al sòtano del Papa Joel. Hòstia, jo m'imaginava molt Què més passa? màgic, això. No? Home, Al sòtano emboliquen regals, col·legues. efectivament. Bueno. Té un altre nom, això. Però... Ui. I el que no sabeu, No, per això, precisament, estem avui aquí. Exacte. Som 100 persones Sí. embolicant regal en cadena. ¿Vale? Jo Mare estic a la part del celo. Del celo, vale? estic a la part Us ho repartiu, no? Sí, cada any va canviant. Tenies més experiència en el celo potser que no amb Exacte. amb l'embalatge o... Exacte. Va, amb els una època plecs. que... Ahí està. No, home, però és una feina molt digna. Borja. ¿Cómo te digo tú? ¿Cómo te digo? Jo, Xavi, Xavi, encantat. Fairi, no? Sí. Ai, ¿Y tú cómo te digo? Borja. Brocha, ¿qué pasa? El brocha. Borja. Bueno, Vale. ben, Borja. a poc a poc ens anem entenent. Sí, Poc a sí. poc. Sí, Bueno, total. Més o menys. Sí. La qüestió està en que, pues, mira, hi ha una anècdota. Un dia em vaig quedar sense celo per embolicar. Vale. Vale. I el Papa Joel estava de meeting. Llavors, què passa? Tenia el Papa Joel... Papa Sí. Joel, que dius, té meetings. Sí, s'ha de coordinar amb el Rei Max i aquestes coses. Bueno, Hòstia. Vale. Una liada Vale. que flipa. Total, que em vaig quedar sense celo. Saps com vaig embolicar els regals? Estava fent un plec així, vaig fer com los porrillos. Hòstia, però un moment. Escolta, Xavi, sí, això no pot ser. Però, Què passa? Que ens veuen de tot aquí. No, Això que- no pots... Tu no pots... Fairi, que... Però, home... Vale, pues com les cartes, tio. Vale. S'ha de dir tot. Bé. Bueno, Arrenquem per estàs aquí. adaptant. Arrenquem per aquí. Aleshores, treballes allà encara embolicant regals. Exactament. Què passa? Que quan arriba l'època de Nadal, Vale. clar, allà anem a tope de feina, loco. Mira, No, home, clar. Imagina't tu. Saps, loco? Fu, no? Ahí està. Fum. I què em diu el Papa Joel? Ara, No? fum, no? Ai, d'aquí al fum, de la cançó, tio. Home, tu has de ser un expert en cançons nadalenques. Un moment. És la teva matèria? Hòstia, ens acaba d'explicar una cosa. O sigui, el fum, Sí. ve d'aquí. Ah, tio, el 25 de desembre, fum, currant, tio. Hòstia, però fum, M'agrada molt. de fum-li. Gas? Ah, està, Papa Joel, tio, Malatio, allà. Ah, fum. Hòstia, Malatio, també. Hòstia, tio. Mare de Estamos a Déu. muerte, Un moment, Papa o sigui, Joel, tio. tinc una... O sigui, de veritat. Per començar, nosaltres aquí, jo crec que el Xavi, jo i el Víctor, que avui no hi és, no som molt de celebrar amb el Papa Joel o com sigui, nosaltres som més de No, tio tio. i totes aquestes coses. Sí. No me jodas, tío, que me va a quedar sin curro, loco. Tio, sí. No, Tio. però ara no et celebrar. preocupis. Bueno. De curro en tindràs. Nosaltres aquí piquem el tio. I ja està, no passa res. Mira, el subnormal aquest del tronco aquest. Mira, però un respecte. No, el Vai, subnormal vai. aquest. No, moment. Anem a calmar-nos, va. Baixa una marxa. Nosaltres... Però mira, és molt Mira, vale. el tenim aquí, el tio. Vull dir... Menos mal que està... Deixa'l en pau, Vale, per és això igual. et dic. Vale, m'he de calmar. Sí. El tronco aquest, Sí. que es fot les botes durant totes les nits i només curra un dia. Bueno, clar. no és El teu amo... No és just. El teu amo, cuidado. Dir-li el teu amo... Bueno, no, el Papa El Joel CEO de la teva empresa, el no Papa està Joel, gaire fit. Vull tampoc és que treballi molt més, eh? Exacte.
Per això vinc aquí a queixar-me, no? Ah, Que a vosaltres sí us fa. vale, o sigui, us fa currar molt fort, no? Entrem en matèria. Tu has vingut aquí Sí. per queixar-te. Exacte. Vale. Llavors, explica'ns una mica la teva feina. Ens has dit Celo? Celo, Vale. lo del Celo ya. Domines el Celo? Celo a muerte, Celo Lex. fan. I què tal la jornada? És dura? O sigui, us foten canya? És dureta. Vale. Això, però més que res, és que m'estava presentant. Sí, el micro... Vale. Sí. Em pica una mica el cul. Vale. No, fes. Procura parlar aquí al micro. Així. Com és? Tio, però si tu Ja. portes guants blancs, Sí. home. Bueno, què passa? Quan arriba l'època de Nadal, Sí. anem a fum de feina. I fum. en Papa Joan em diu, Elfi, has d'anar cap a... Has de marxar d'aquí, tio, perquè molestes molt, molesta no sé què. I a mi, com m'agrada molt liar-la, Sí. m'han convertit T'agrada liar-la sempre. molt. Tot. Molt, liar-la en tot sentit, tio. Ah, tio, però és que... Lies coses. Bueno, vamos, t'agrada ser trapella, no? Pues ara sóc l'elf que la lia per les nits. Què és això? Sabeu aquest elf que s'ha posat de moda? Sí, El què? però què és aquesta merda americana que t'estàs inventant? Com que merda? Estàs parlant de mi, tio. Bueno. Ah, o sigui, tu ets aquest elf. Clar, tio, jo quan creia Papa Noel, tio, jo, no me vols, pues paga'm i fem una altra feina. I em diu, vale, El finiquito. i em diu, vete a les cases Vale. i lia-la per los nenes. I sóc l'elf aquest que s'ha posat de moda. Ah, sí? Però jo això no... Ah, liar-la, elf. que va... Sí, a mi em sona això una mica. No us heu enterat que hi ha un elf que s'ha posat de moda, que arriba a les cases dels nens i durant les nits la lia? I la lia, Aquest sóc jo, tio! Però en què consisteix aleshores la teva feina? La meva feina, en època durant tot l'any, empaqueta regals. Quan arriba el Nadal, com el senyor Papa Joel diu que molesto, pues em diu que me'n vaig a liar-la a les cases. Vale. Entonces, llavors vaig a les cases i durant l'època de Nadal, cada nit, pues faig una trastada a los nenes. Vale. I Una et trastada. reparteixes zona... Dius a les cases, Però a on? Aquí, cap a la metropolitana de Barcelona, Per l'àrea ara aquesta? estic aquí a la zona del Baix Llobregat, aquí. Però Vale. és rotllo com comercial a porta freda, no? Tu vas allà i no saps què et trobes. La lies. clar. Jo arribo allà a les 2 a la nit, que els nenes estan dormint. Clar, i los papes I també, clar, no? i jo tinc un parte, tenim una aplicació que es diu Liap, Hòstia, vale? liap. Allà fitxo. Jo me la puc baixar, aquesta aplicació, o no? No, perquè només per usuari. No, és invisible. Només la podem veure nosaltres. És màgica. Hòstia, Llavors, pues, me la descarrego i allà fitxo i tal. I cada trastada que faig, pues, li he de fer una foto i passar-li al Papa Joel. Papa Joel. Com, però o un sigui, moment. has de fer trastades Sí. i has de fer després una foto de la trastada Exacto. i li passes al Papa Joel. I la penjo a la Liap. És com fitxar. Exacto. No, si t'he dit que per allà també fitxo. Clar, la feina han de validar que han fet la seva feina. Vale. Aleshores, un moment. O sigui, quin tipus de trastades, per exemple, aquesta setmana, quin tipus de trastades fas? Clar, això com va? Pues mira, ahí a casa de la Elga y el Liu, posa un nom molt raro ara, el nen, tio. Bueno, és que el nen... Lo fàcil que posa José i Maria, tio. Exacte. Com el Belén, clar. Ara. Exacte. José. Ah, Tradicional. Ai, la meva nena et diu Blau, però si Blau és de nen, tio. Clar, tio. Estamos gilipollas. Bueno, Blau és de nen, cuidado. És un color, no? Ah, Fairy? el Blau, no era Blau, tio. Però, bueno, tu has dit... I Fairy ve d'un... Fairy, això no, què? No. No ens violentem, que és Nadal. M'estaves caient bé, Sí. D'on ve? Escolta'm, no, però puta, que has d'entendre a mi, que és la primera vegada que escolto Fairy, com a nom. D'on ve Fairy? Et dius Fairy. No, a veure, jo em dic el Fairy, el meu nom... El Fairy. Elf Fairy. Ah, vale. Vale. Puta, és que... Però això t'ho has canviat ara o sempre? Cada elf del Papa Joel tenim el nostre elf. Elf? Jo soc el Fairy, hi ha un elf fotosíntesi. Ah, hòstia, aquest... I Papa Joel us fa com una mini patri, no? Sí, el Papa Joel em va posar aquest nom, però jo em dic José. Tu et dius José? Sí. Veus? No anàvem desencaminats, ja deia jo. Fairy. Bueno, això, estàvem parlant de les trastades. Jo també vull una birreta d'aquestes, tio. Ah, sí, home. En tenim, no, per aquí? A veure. Tio, està guapo, el puesto aquest. Està guapo, Va bé aquesta o què? Benvingut. Hombre, clar, tio. Bueno, Tio, un míssil, tio. això, El míssil? està calenta per això, Vigeu amb el micròfon. Bueno, Què? No, però si és un professional. sí. Mira. Bueno, això, hòstia, com veu, Vens baldat, Fairy. Uah, tio, és que no et donen... Avui has treballat ja o encara no heu No, començat? ara a les 12, Ara te'n vas cap a... Hòstia, Avui em Déu. toca la casa de l'Unai i la Jana. Bueno, Joana Unai bé. i Jana. O Jana. Hòstia, Jana també i cuidado Unai. els pares que li posen Unai al nen Sí. i Jana Sí. a la nena.
Per què? Home, doncs perquè no pega molt. O sigui, posa-li Unai i posa-li Leire, no? Clar, com venint... És a dir, tens dos fills i a un li poses José Carlos i a l'altre, pues... Eulàlia. Eulàlia. Està guapo. No, una miqueta... Bueno, pot ser de pare de les profunditats espanyoles i la mare d'aquí. Exacte. Escolta'm, un moment. Sí, Fairi, perdó. Què passa? Fairi, acaben d'explicar. A veure, liades, Sí. va, vull teca. Teca. Explica'm. Vale, pues no La sé. gent ha d'entendre la teva pues feina. una liada, per exemple, pues mira, a casa de l'Unai i la Jana avui pues tinc pendent agafar el Kama Sutra del pare Ojo, un moment. Ostres, I- bueno, potser no el trobes, i deixar-lo al llit de la Jana. Mare Però meva. un moment. Però, home, Fairi... És que això és una moguda molt heavy. Però això és una liada... O sigui, una cosa... Jo pensava que feia, tipus, acordava els cordons de Clar, l'escola. això sí, però això és quan ja he complit tots els objectius. Jo és que vaig per comissió. A la comissió. bueno. Clar. O sigui, jo, per exemple... estic entenent mira, res. Complex, això, És molt fàcil. Què no entens? Jo t'explico. Això dels No, la objectius comissió com va? i objectius. Clar, sí, tio. Mira, per exemple, si la tractada necesita un cache 7, després de la tractada netejar un cache 7, cobro preu tarifa, ¿vale? Preu tarifa. Perquè és una bona aliada, no? Exacte. Com per necessitar el producte i arreglar-ho. I llavors, pues, Hòstia. preu tarifa. Vale, liada estàndard, no? Liada estàndard, perdó. Vale. He tapat la càmera, no? A vegades. Sí, no passa aquest, res, no passa res, no passa Fairi, res. és aquesta d'aquí, si vols. Sí, vale. Sí. Si arribo tard a la feina, aquesta és molt bona, perquè sempre la utilitzo. Si arribo tard a la feina, més 50 euros a la nòmina. Si arribes tard. Arribo tard, tío. Tío, ¿por qué arribo tard? Es la polla, tío. Pues si va de liarla, tío, Borja, va de liarla. No ho entenc. O sigui, no, que si arriba tard, Si arriba tard, qui? Tu? el jefe et paga més. Home, Sí. Si tu arribes tard. Em deixa arribar tard, tío. el Papa Joel aquest no hi Toma, toca. Joel. No ho estic entenent. Bueno, no sé. Bueno, són No sé, polítiques tio. d'empresa. Ja li surt a compte, això, Papa Joel? No ho sé, tío. Clar, tots els no s'ho prova companys... així, És no? màgic, fa el diner en malla, tío. Clar, sempre hi ha el tonto que arriba a l'hora, no? Que li dieu Exacte. el fotosíntesi. Arriba tard, tio. Exacte. És el flipau. Vale. El flipao. El flipau també tens... Què més? Bueno. Si la tractada requereix de treure una caixa d'eines per arreglar la liada, Vale. més 100 euros. Clar, això ja puja de nivell, no? Ara, i si la tractada requereix trucar al paleta, Hòstia, clar. paga doble. Mare meva, però tu l'has liat Clar, tant aleshores com has per... d'anar- Ui. ¿Sabes lo que vaig fer jo, tio? Què? Buah. És que esto no la sabeu? Buah. No, clar, no en sabem cap. Se Fairi. m'acaba de conèixer avui. O sigui, és l'últim que m'esperava avui, Xavi. Mira. bueno, Buah, loco. Tenia una casa. Sí. Que hi havia un germà que era el petit, el Jordi, que no me'n recordo, que era molt maco. El Jordi, I després tenia el seu germà gran, Sí. el Jairo, Vale. que tenia 16 anys i tenia una pocket bike. Hòstia. Vale. Ostres, Jairo. Buah, tio, vaig veure la pocket bike aquella, tio, era... Buah! I què Em vaig pujar a la pocket bike, era a les 2 de la matinada. Jo havia fet la tractada ja, Ja havies acabat. Ja havia acabat, saps el que vaig fer? Li vaig posar el mitjón del revés, al nen, Vale. i jo vaig dir, buah, això... Trastada light, no? I em vaig anar, tio... Preu tarifa. Preu tarifa. Vale. Aquella nit vaig veure la pocket bike, tio, i dic, mira, loco, la pocket bike! Em vaig pujar a la pocket bike i vaig fer... Bi. Home, però vas despertar tot el... Sí, però vaig fer... Em vaig tirar... Pum! Contra la porta del garatge. tio. Mare de Déu. Contra la porta del garatge. La vaig rebentar, loco. Què dius? Vaig sortir d'allà. Camacho, Déu-me, tio. I bueno, l'endemà vaig passar per allà. Paleta. Aquí ve comissió Paleta, perquè grossa. va trencar un tros de paret. I, bueno, van haver de canviar la porta del garatge. Què dius? I aquí paga doble, tio. Mare de A Déu. tope, no? Hòstia, I Papa Joel content. Y Papá Joel... Papá Joel, ¿sabes qué pasa? Que ella está... sí, Perdona, Fairi, No. ella está ocupada amb el regal, repartint amb el trineo i los renos. Clar, això. clar. I a mi em diu, tu, fent això. Mare meva, doncs la següent que liguis, o sigui, jo portava una grua amb una bola i ja tombes el pis sencer, no? O teniu un límit. Tampoc passant-ho. O sigui, Ja. ha de ser sutil. Ha de ser liada justa, no? Home, sí. sutil, vull dir, Fairi, rebentar la porta del pàrquing, sutil, no? Bueno, a veure, Una sutilesa... Tu treballes així, no? En plan... jo treballo la sutilesa. Tu tens mà fina? Jo soc molt mà fina? detallista, sí. Vale. Molt. Sí? Però és que, clar, vaig veure la pocket bike, loco, I, clar, tu com veus un catxarro amb benzina, gas, no? Fum! I escolta'm una cosa. Tio! Llavors, el teu horari és nocturn.
El meu full nocturn. La teva jornada... La meva jornada, jo em llevo pel matí. Això vull saber. Va, Pel matí també Com treballes? és un dia? Com és un dia? Home, esteu molt parats, no. Bueno, no, perquè... Mira, la meva... Mai havíem vist un elf, tio. Un porret. No, Fairy, és que aquí no. Li he dat un porret. Ah, no. Què és això? Fuma això, tio. No saps el que és això. Però això es menja, Fairy, no? No, això fuma, això és foc. Però què és això, tio? Home, vols foc? Ah, fotona. No. Bueno, però... Tio, però com s'ha de fumar això? Bueno, Pot que fumar aquí, estigui... pot fumar aquí. Borja, No. Borja, que estigui còmode. Bueno, però que Bueno, no es vegi gaire, Tu pilla això, Sí. fot-li una calada a casa teva quan arribi. Home, però Fairy, això... Uah, Bueno, això és crema, tio. això no ho expliquem millor, però... Uah, loco. Això es menja, no? No té... No, però... això fuma. L'hora. Això fuma, tio. Ah, amigo! Ah, tio. Aquí s'oloran coses, eh? Ho fuma o no? Ho fuma, no? No. Te'ls fas tu. Ara, quan acabem marxes cap allà. Sí, ara tu no et preocupis. Vale. Bueno, Escolta, la estem meva interessats. jornada laboral. Vinga, va. Jo, el que fa, pel matí em llevo... Jo visc a Nou Barris, a la Prospe. Vale. Comparteixo pis amb A la Prospe. A la Prospe. Vale. Jo no sé on està la Prospe. La Prospe està Sí, via Júlia, Barcelona, Sí. Catalunya, Espanya. Sí. Porque Cataluña es España, lo sabíais, ¿verdad? Bueno, cuidado. ¿eh? Sí. Sí, però... Passem ràpid per aquí. És Nadal, avui no... Bueno, via Sí. Júlia, Nou Barri, la Prospe. Visc allà, em comparteixo pis amb 10 persones, un pis de 50 metres quadrats. Un moment. 10 persones? 10 aquí? persones comparteixes pis? Amb 50 metres quadrats, 10 Tio, persones. però si cobres pagues dobles per tot arreu? A mig metre quadrat per persona. I, hòstia, i pues la paga doble... Home, però amb la que lies tu, No ho no entenc. pots permetre més, eh? Clar, No però si et entenc. dic que la paga doble, el salari base són 10 euros. 10 euros. 10 euros l'hora? Al mes? O 10 euros quan? La Al jornada? mes, entenc que no, eh? La jornada. 10 Però què dius, euros col·lega, tio? la La jornada. jornada, clar. Quantes nits té al mes? No. 30 nits, no? Té al mes, també? Sí. 30 dies, 30 clar, nits. 30 dies. Però- Exacte, un dia va a l'any. Sí. Clar, multiplica, però si vas fent pagues dobles... multiplica 10 per 30, pues són 300. Clar, t'arriba just, eh? I si faig, imagina que faig paga doble cada dia, en plan, loco, pues me'n vaig als 700 euros. Bueno. Tampoc és tant. Bueno, a la Prospe... No, clar. Acá, 10 persones, bueno. Total, em llevo i el primer que faig és un Google Meetings amb el Papa Joel. Un Google Meetings? Dona... Un Google Sí. Meetings. Vols una birreta, tio? Va, passes, porfa. Sí, no, tranquil, Fairy, home, no et preocupis. De fet, algú me la pot... Xin, tio. Espera, un moment, me la podeu... És que no puc... Jo te la Sí, dono, Borja, tio. és que tu Jo te la també, dono. hòstia. Vos que te la Tio, adulteri. és que això fa Nadal. Vos que te la adulteri, Bueno, fa- també, tio. No, Fairy. La teva sí. Estem la teva treballant, sí, tio, aquesta aquí. aquesta No. Vale. Aquesta no. Bueno, Però total. què, volies brindar per Nadal? Sí, una Happy Sí. New Year, tio. Vols dir Un Happy Year. Pues que aquí no Aló. diem aquesta cosa. Ah, no. Vinga, Que va. no polla no folla, Ara, tio. ara. Això. I que no vinga. roza no lo goza. I que... Ah. tu ets aquest, eh? Vosaltres que folleu estàs- molt o no? Bueno, el que ens deixen. Bueno, S'ha de follar, tio, a la vida. sí. Home, sempre que es pot, es Mira, fa. tinc una pregunta. Tu alguna vegada has follat mentre curraves? Tipo, trastada. Hòstia, Home. la trastada li fas al marit. Home, Borja, però... Això no t'ho Sí, explicaré. això també ho feu. Això no t'ho explicaré. No, perquè el Papa Joel és omnipresent i com s'enteri d'això... No, però això, escolta'm una cosa. El Papa Joel, això no ho veu. Però això no s'hi val? Sí, Tu no et preocupis. Està contemplat o no està contemplat? Això no ho veu. Conveni. No. Però bueno, sota la cinta... Sota la taula que- Sota la cinta sota- automàtica han passat cosetes, tio, però bueno. Hòstia. Bajo la mesa tiene la mano María. Bueno, clar, és normal. Moltes hores cada dia. Sí, En català, què? S'agafa el carinyo, no? I al final, el fotosíntesis, bueno... exacte. Bueno, la meva jornada laboral l'interessa o no? Va, sí, No, sí, no, sí. No, vale. aquí has vingut per això. La meva jornada laboral comença pel matí. Faig un Google Meeting amb el Papa Google Joel. Meeting. Diu així, no? Google Meeting, Sí, sí, no? sí, O sí. No, Google el Meet, que o el utilitzis Teams. tu. Com tu li diguis. No Google sé. Meeting sí, és un programa per fer videotrucades. Sí, Papa Joel fa videotrucades. Exacte. I em diu... Elfi. És que em diu Elfi, té molta confiança. Vale. El Fairy. O el Fairy. Elfi. O José. Uah, quan em diu José, és que Cuidado. algo serio, eh? Però És que ja això, és bronca, això és com quan et crida ton pare pels Sí, cognoms, no? Exacte. Xavi Castro. Em diu... Uah! Sí. Pues la Xavi reunió... i Joan, em deien. Hòstia, cuidado. No. Em diuen, vale, pues aquí, avui et toca aquesta casa, no sé què, aquí et carrego la ruta en GPS perquè arribis fins allà, a mi me da igual, perquè jo... Amb el GPS, però què vas en furgo? En patinet elèctric.
Però què dius, col·lega? Hòstia, amb patinet elèctric. Patinet elèctric, tio. Però sí. A veure, un moment. Vas a treballar a les 12 o així, no m'has dit? A veure-se de la nit. Però ja fot una rascada de l'hòstia, tio. Bueno, noi, no sé. Com vas a És pagar que això, per això tio? vinc aquí, perquè això me de les putes condicions laborals de merda que m'estan Bueno, fotent. Vale, tranquil. Bueno, total, sí, que arribo... té Arribo, no, ja no ho el vull. porro aquest. Vale. Arribo a Google Meeting. Vale, Elfi, et toca a casa de l'Unai i la Jana avui, a les 12 allà, vale? Et carrego la ruta Vale. GPS al patinet, no sé què. Guai, jo Eli, tio. Chill, saps? I pues, pillo el patinet, el GPS, pupú, Sí. piti. Per exemple, a casa de la Jana i la Joel van ser 6 pitis. Ah, Jo calculo el temps el per temps, pitis. Sí, són 6 pitis. Ah, per distàncies. Sí. vale, o sigui, Sí. Exacte. de casa teva, de Nou Barris fins allà, 6 pitis. Exacte. De Nou Barri fins aquí a Palle, fuà! Crec que han sigut com 10 pitis, tio. Hòstia, de Déu, El teu patinet... Sense va parar, tu. Sense parar, bueno, em deixes carregar-lo, no? Sí. O estic allà- No, sí. Ja, home, sí, això no Està passa. guapo. Hòstia, hi ha un cotxe amb una enganxina del camell. Sí. Està guapo. Saps el que és el camell? Està guapo el camell, La Ah, tio. no, Fairi, hi ha dos tipus de camells. tenim un problema, amb els camellistes, Sí? però no passa res. No Total, passa i res. aquesta era la meva jornada. Arribo a la casa, a les 12, tothom està dormint, la lio, faig la fotito Sí. i me'n vaig, ja està. Vale. Fas la O foto de sigui, la prova, te'n vas i has acabat per aquella nit o vas a una altra casa? No, me'n vaig a dormir. Cada nit una casa diferent. Mare Tio, meva, Clar, aleshores, o sigui, vull dir, això per 10 pavos o 20 pavos Sí. i a sobre la lies, Sí. cuidao, no està... Bueno, no estàs content? Home, està bé. O sigui, podríem pagar més, no? Potser. Al final tothom es queixa, tio. La No, qüestió bueno, és queixar. sí. Què passa? Tu amb queixa, tu la teva feina, què, Borjita? Bueno, tio, jo vengo més hores, tio. Sí, home, Tu clar. fas vas allà, la lies una miqueta, Fairi, te'n tornes pensa- i a sobre et queixes, tio. La jornada... Liar-la no és fàcil, tio. A veure, tio, No, m'estàs dient bueno. que anaves l'altre dia amb una pocket bike d'aquestes liant-la per casa de no sé qui. Vull dir, aquí no cal tampoc tenir una Ah, enginyeria. bueno, respectem el... Aquí a liar. No, però Fairi... Ha vingut aquí Fairi, vacilant. No, Eh. vacilant, gilipolles. no. Tu, Escolta, però- no, Fairi. Escolta, relaxeu-vos un rato. A veure si aquí Fairi. haurem de... Aquí a Pallejà us creieu que som molt canis perquè tenim el de Sant Vicenç a prop. Que Sí, però què dius de Sant que de Sant Vicenç? Vicenç? Ah, Van de canis. Amb rictos de Sant Vicenç, De Sant tio. Vicenç van de canis, però no són canis de merda, aquests. El de la Prospe sí, flipat. Ah, però espera. Però per què? Heu tingut enganxada amb els de Sambi? Bu! Bu! Sí? Bu! Mare de Déu. A de Sambi, unes bolliguites al costat del de la Prospe. Unos bolliquites. Vale, i per tant, els de Molins? I una mica refredat, també. Estàs refredat. Bueno, clar, tot el dia allà... Bueno, però vas a les cases, no? Estàs resguardat. Home, com no, fa està tant de refredat? Si vam al patinet a les 12 de la nit, tio, que vam allò... a l'internet. Bueno, Borja, hòstia, mira el pobre, tio. Jo l'he vist arribar amb el patinet, amb les llums, Sí, amb, però- amb l'altaveu, Escolta'm una cosa, que l'hem convidat, no?, per fer una amb, especial. amb les xancletes. Que per molt fluixer que parlis tinc auriculars. No, ja, Fairi, però... Cani vale, gilipolles no. No, home. Fairi, Vale. jo no volia dir això. Bueno, què me voleu saber de mi? No, jo el que et volia preguntar és... És a dir, tenint aquesta jornada, la gent normalment treballa 40 hores setmanals. Llavors, nosaltres no ens quadra aquesta queixa. És a dir, cobres poc, sí, però sense ofendre, que no ho no entenc. t'ofenguis. O sigui, De què et queixa Tu has realment? Vull dir, plantejat? tens poc temps, bueno, fas una trastada, no? La resta del dia no què pots fas? fer hores extres o et foten molta canya? D'on ve la queixa? Què passa aquí? Pots baixar la música un moment? La pots treure? no, Sí, treure bueno, no. treure- Te la baixo una mica. Vale. Sí, Jo he vingut aquí... Mira, fem una cosa, mira. És que vull parlar d'algú molt seriós. Tio. sí. Aquesta música no és sèria, però bueno, va, me serveix. Aquesta està bé. Jo volia venir aquí també perquè m'ha donat l'oportunitat, saps? I mira, em caigo de puta mare. Mira, tengo la llibreta davant per cul. Sí. És que he vingut preparat amb coses que he dit. No, ja veig, molt bé, Sí, molt bé. està bé. I hi ha molta gent fotuda en el món, tio. Sí, I l'època malauradament. L'època de Nadal, i això ho estic dient molt en sèrio ara, ¿vale? Aquesta, sí. Això és un missatge pel gremi d'hostelers, de la gent que treballa en el sector... Hostalers. D'hostalers, també. Vale. Tu, tira. D'hostalers, gent que treballa a la botiga de roba, Aquesta, vale? Fairi. Aquesta, Perdona per aquella ser també, pesat. però aquella també, no? No, però aquella és recurs, Vale. és un pla així més... Tu tira aquella. Vale, Aquesta és la teva. Hostalers, gent que treballa a la botiga de roba i que està a tope currant època de Nadal, Sí. ¿vale? Fan més hores que un rellotge i paguen una puta merda, tio. Jo he patit aquesta basura, ¿vale? Però des d'aquí us vull donar molts ànims, Vale. ¿vale? Perquè valeu bé, la puta bé. hòstia. Vale, molt bé. I, Està bé. i vull donar, sobretot, a entendre que la peña que se sienta en el bar a Sí. pedir a que compri citas, que tal,
es época de Nadal, chaval. Y el cambrer va de puto culo a esta Bé, época, ¿vale? bé, Así que Fai, no, bé, bé, no, aquí, no, bé, no bé, toquen los Fai, bé. huevos amb el cambrer, ¿vale? Aplaudeixo, no s'escolta, però... Bé, Fairi, bé. Bé. Fairi, això està molt bé, però tu fas menys hores... Clar, tio. Fas menys hores que el pájaro que Cito. Està bé el Com es diu? pájaro, Cito? Cito. No, però... no, cuidado, no. cuidado. Deixa'l, que és molt sensible. Que no me l'emprenyi. És molt sensible. No m'emprenyi, el Cito, home, tio. tio. Escolta'm una cosa, no ens quadra això, vale? Ja no es quadra, tio. Bueno, que entenc aquesta reivindicació, la gent fa moltes hores. Tu no fas tantes, tio. Bueno, però... què sé, jo vull dormir, tio. Vols A veure, treballar Xavi, menys. jo vull saber una cosa, i per saber-ho tiro cap aquí. A veure, què vols saber? Jo vull saber una miqueta més de salseo del Fairi. Xurris, titis, on et relaciones, bueno, on et mous. Que la gent et conegui. Vull una miqueta... La ponia aquesta que en unes selfites, tio. Bueno, jo vull saber per aquí com va. Això com va, allà. Buah. Perquè, clar, també hi ha elfes, no sé com es diuen, que treballen en el sector o... Sí, bueno. Sí? Ara amb això de la paritat aquesta de merda, tio... Bueno, Cuidado. Un Passa, moment. tio. no, que... Què vol dir la paritat de La merda? paritat de merda, no. Home, és, foto fora a tots Treballen, els col·legues, tio. treballen igual, no? Igual que els elfs, elles també. Exacte. Patat de veraculetes, tio, jo... no, Fairi. Vale, molt bé. Sí, Explica'ns. Bueno, L'amor, Fairi, Amor. anem a un tema més... No, Clar. no tan bàsic, o sigui, amb el respecte. Vull dir, sí, les relacions estan molt bé, però jo... Aspiracions sentimentals, Fairi. Tu has trobat ja aquesta persona que et canvia la vida, que vols compartir el teu viatge en aquest món? Hòstia, Fins que profund, No? joder, tio, m'ha tocat la patata, tio. Bueno, perquè la gent conegui una mica més de tu. Jo crec que ets un tio sensible. Jo crec que no hi arriba aquí, Sí, no hi arriba. No? Vol dir que no hi Bueno, arriba? No. A veure, el broig aquest m'està tocant la No, polla, sí, que flipa. Borja. Un moment, perdó. Que dic que jo crec que potser no s'ha arribat a fer aquesta retroinspecció. No? No? Potser. O què? Bueno, explica'ns-ho. Explica'ns-ho. Tens parella? Tens relació estable? No sé, o no? quan cayó la puta boca, Sí, pues sí. us explicaré. Sí. Perdó. Tot teu. El programa és teu. No, no tinc nòvia. Ja està. Vale. Bueno, No, no, bueno, sí, però desenvolupa. t'agradaria. Desenvolupa una mica. Desenvolupo, bueno, sí, bueno, a veure, clar... Bueno, hòstia, s'han fet cosetes, treballant, tio. Coneixes a molta gent treballant. Només treballant. Tot treballant, no surts de... Bueno, clar, no tens... Home, que temps no sí ten- que tens. Home, tio, com no ha de tenir temps? Home. tio? Bueno, No? Pues si curra 2 hores al dia i la resta se la passa donant rulos amb el patinet. Exacte, sense faltar, però la jornada... Em llevo pel matí i em faig el meu porrete pel matí, tio. Un moment. I, Tio. Què? Això, però no esmorzes res, home, et Tio, donarà una pàjara, tio. Bueno, fumo el cigarrito per matí. El cafè. Un cigarro content. La Google Meets agafo el patinet i estic potser 4 hores amb el patinet. Però i què fas? Anant cap al curro, al patinet, anant cap a la casa. Però, tio, 4 hores amb el patinet estàs. Jo què sé. Això no són 4 pitis, tio. Bueno, perquè quedo amb los col·legues. Com són? Ah, amigo, te'n vas de... Ara, home, tio, és que al final s'ha d'estirar la llengua. És que el Papa Joel, clar, com s'enteri de tot això... Ah, no, mira. No, Escolta, mira, el Papa No, Joel, crec que sou mil, el Papa Joel, A mi no m'ha dit res. No, deixa, tu, explica-lo. A mi no m'ha dit. Bueno, que de fet nosaltres aquí som més de tio. És un tio enrotllat o què? Bueno, un fill de puta durant l'any, amb el làtigo, Ja. tio. Uah. El domina? El domina? Home, el làtigo És no que no el agrada, domina. això. El domina, tio, com los Jackson 5 i el seu pare, tio. Mare de Sí, Déu. sí. Home, però això no està controlat, aquest senyor el Clar, tenen... tio, si és que nosaltres estem allà a la Bònia, tio, no... Cobreu amb bé, no? O sigui, amb efectiu, vull dir. Sí. En espècies. En espècie... Perdó, home, perdó. Tio, home. No, bueno, Hòstia, és que ja. després ho hem de mutejar tot això, ficar-li Bueno, títols tio, i coses. Clar, sí, però bueno, clar, amb bé, vull dir, aquest tio, clar, aquest paio no pot agafar la seva plantilla i fotre-li un... Bueno, Bueno, és que... tu estàs còmode allà, És tio. molt difícil, ja, tio, però és que si no, no... Mira, saps? Jo abans de ser elfo treballava de mecànic fent pieza. Fa tota la pinta, col·lega. Sí, bueno, Borja, hem de controlar-nos perquè, clar, és que Home, tio, a veure, les coses com són, Ramon. Vull dir...
Sí, no. No, però, tio, Quan queda de programa? Tio, No, res. Va. Estem aquí de la Fairi, broma, Fairi. nosaltres som així, no Sí, passa bueno, res. jo, abans- No és res personal. Fali, foti. Abans que Fali. vingués l'Omni del Papa Joel i m'abduís i Què Omni? portés a la Lapònia. Però què Omni? Com tio? Omni? Bueno, és que aquí no se saben moltes Però, coses. clar, Què et va fer per entrar tu a aquesta dia, feina? tot- Jo estava treballant a la fàbrica de John Deere. De John Deere. Però si això fan tractors, tio. John Deere, sí, pues jo era mecànic de John Deere. Ah, tu eres mecànic de John Deere. Sí, te feia a la zona de Chapa. Tio, però això està guapo, tio. Ja, tio, però em van fotre fora. I això el Papa Joel, un dia em van... José, gilipollas, no sé què, Com? No estic entenent res. Vull dir, El meu jefe... tu treballaves a John Deere. A Et van John fotre fora Deere. I Papa Clar, Joel què va et passar? et va fer fum-fum. No. No- El meu no- jefe de John Deere Sí. un dia em va fotre fora. Vale, Em sí. va dir, tu, tio, pírate d'aquí. Sí. Uah, em va començar a tirar un munt de coses. Això. Algú ho faria. Et va Total, tirar- Sí. vaig sortir de la fàbrica, vale? I bueno, la fàbrica del taller, perquè és taller-fàbrica. Fan fàbriques de piezas. Vale. Sí, és sí, igual. el taller. Vale, pues jo estava en el taller, vale? I em va fotre fora. I sortint del taller, Sí. una llum tope de guapa, loco, una llum així, bum, una llum. Una llum, Una llum. I de cop i volta, ve aquí, així, i veig un carro amb renos enorme. Però tu quants petes et vas fumar quan vas sortir del taller? No. Què llum? Que t'ho juro que Hi havia una llum guapa. Que t'ho juro que no ho va he vist mai. Que t'ho juro que va passar bé. de veritat això, tio. I em va venir un senyor amb barba tot gordo i dic, mira... Tu. I em va dir, tu, vine aquí que et donaré el curro. I jo... I prefereixes això que el taller? Sí, No estàs sé, millor. jo em vaig fotre allà al carruaje amb los renos i vam anar al Polo Norte, tio. I vaig dir, guau, Clar. la nieve, loco. Una experiència. O sigui, tu Sí. t'esperaves la hòstia, no? M'esperava un curro guai. Vale. I tal qual vaig arribar a la casa del Papa Joel, em van fotre una cadena i una bola de 20 quilos al peu. Però Què què dius, dius, tio? home? I em van dir, tu volia carregar-los aquí com si... Però què Home, dius? però Tio, però liem-la. No, amb els T'ho juro, companys t'ho no ho Tio, fem. però que això està trata de persones, tio. T'ho juro, el Papa Joel aquest està zumbat. Escolta'm, tu has provat d'aplicar pel tio? Tio SL? Clar, la competència, tio. És que a mi de FK no se'm dona molt bé, eh? No, però és que No, ho fa ell, tio. Fairi. Mira, a diferència del teu jefe actual, vale? El que es passeja per la nit i va baixant per xemeneies, que no sé com baixa, però bueno, ja ens ho explicaràs. Però el tio, Bueno, una vegada a l'any, s'infla a hòsties. la mandarina. Sí. No, tio, perquè que li foten d'hòsties. De tot ara ja avui en dia Però li tu no ho has foten. vist? Que li Ja, foten és d'hòsties verdad. amb bastons, tio. És veritat, tio, això també se vol dur. I tu aquí, de tranqui. Emboliques regalets. Clar, exacte. Ara embolican regaler. Canvies de CEO. Són home, 12 tio. hores, 12 hores sense parar embolican regaler sense descans, eh? Però això amb el tio no, tio. Clar, el tio és més laxo, diuen. Bueno, Bueno, ja pensa dirà el tu. currículum. Home, alguna aspiració tindràs tu en un Mira, futur. aquí el tens, mira. Això, si vols, ho pots fer servir per picar el tio. Ara el picarem, el tio. Sí. El picarem. I ara el picarem. Home, si vols el piquem. Home, tio. Vols picar el tio? Home, i tant. Bueno, pues, Anem a picar el tio. anem a picar el tio. Ara, no, ara quan acabem. Un moment. Bueno, vale. Acaba'ns d'explicar. Hòstia, Què? m'has fotut el caramel a la... Bueno. No, home, no, perquè li hem d'ensenyar les tradicions, Vale. tio. Vull dir, aquest, No, aquest fem-li. el- Jo li vull el pare preguntar, Noel aquest. i tinc curiositat. És a dir, tu t'hi veus aquí, en aquesta feina, temps més... O sigui, tu què aspires, Fairi? Tu què busques a la Vols vida? que et digui el que aspiro? No, això no. t'estic- No, això bueno, no t'ho dic. Vols que et digui com la Dyson, nene? No, però Fairi, escolta'm El una cosa. dissabte per la nit que flipa, loco. No. Va, que és Nadal, que ja... Això no ens ho diguis. Això no ens ho diguis. Escolta, Jo vull que em diguis la teva meta, no? exacte, La teva quin meta, objectiu tens allà? Cap a on vas? Cap a on Jo en vas? aquesta vida vull, no sé, tenir família, potser, viatjar, veure món. No compartir mira. pis amb 10 persones? Exacte. El dia que em lliuri del Papa Joel, Sí. tinc pensat obrir el meu propi taller. Ostres, de tractor. maco. De què? De John Deere? De tractor, eh? De tractors. De tractor, Vale. clar. Home, tu en deus saber. L'experiència que... Home, està guapo, tio. I obrir el meu taller, amics, amb les piececilles. Clar, home, doncs podem fer... Mira, nosaltres tenim un podcast. Ah, sí? Sí, exacte. Bueno, Fairi, tampoc vacilem. Puc vale, currar que en jo el t'estic podcast? intentant- No. Bueno, no encara... Home, No, un moment. Aquí va el DJ. aquí Espera. No toquis cap botó. No, però No toquis botó. no és una joguina, però vull dir, El que sí que podem fer, podem Xavi, ajudar-lo. Sí, el que sí que podem fer és fem una crida oberta a algú Exacte, que li ofereixi un corrent, exacte.
Que t'ajudi d'alguna Fairy. forma. Aquesta càmera, no? Un correu... Aquell. Gent que vegi això, que hagi empatitzat amb tu, si ha pogut empatitzar, que pot ser, Mira, que Xavi, potser t'ajuda a obrir aquest taller. Què et o sembla? ajudem a tancar el Papa Joel. Perquè és un personatge que no pot estar lliure. un moment. No, home, no, perquè s'acabaran els regals. Home, un moment, però Fairy, Un però- moment. Acabes de Prefereixes donar això? una idea boníssima. Quina? Digue-li, fot-li. Anem tots amb... Fum. Anem tots amb el Fairy? Fu. Sí. Anem a derrocar... Exacte. Anem a derrocar Papa Papa Joel, Joel. tio, de veritat. Clar, Tot tio. bé per això, tot. S'han acabat els làtigos. Tu, ens aliem aquí amb el tio. I amb els Reyes Perdó. Magos. Jo crec que si parlo amb els Reyes Magos... Deixa't de Reis Magos. Aquí volem, tio. Fem una cosa. Ens aliem Home, tots els aquí. reis. Nah, els reis, ja sí, està. no. Ens aliem aquí amb el tio. El tio sap de bastons. Anem a fotre el meu somanta de palos al Papa Joel. Exacte. Mira, un micro així, com tot. Així. Home, és que jo aquí quan em poso intens jo vaig així. Vale. Bueno, podem fer això, si Fem una vols. cosa. I fem una cosa, mira. Fem una crida. Fem una crida a tothom qui ens escolti. Tots a muerte contra Papa Joel. Vale? Volem veure que ens comparteixin les seves imatges contra Papa Joel. Exacte. Vale. Sí. Nosaltres aquí ja n'hem fet una. Exacte. No direm on Nosaltres queda. estem donant... Tens alguna xarxa social, algun canal de... No. Al LinkedIn. Home, que Al puguis LinkedIn. documentar la teva Tinc el experiència. meu LinkedIn, però és que Instagram i aquestes coses, tio. No et faràs. penjarem al nostre Instagram, et penjarem allà, vale? I veuràs la gent que contesti, vale? Amb les seves accions que hagin Exacte. fet en contra de Papa Joel. Ajudar-te i anirem a muerte amb tu. Està guapo. Mira com tractem Ja no. aquí els pares noels. Ah, mira. Mira tal. Mira, el nostre, mira què li ha passat. Esa. Mira què li ha passat. Nosaltres, a mort anem. Mira, em pico i em surt llum de les... No. Mira, Està guapo, Xavi, mira. Xavi, parles de picar? Sí. Parles de picar? Piquem. Fica aquí el tio. Piquem el tio, va. Aquí al mig. Ara que Vinga, fem va, el tio. agafa el teu Ho has bastó. fet... Fairy, Fica'l. Ho has fet això algun cop? Espera't. Saps la cançó? o no? Caga, tio, avellana i turró, no? Si no... Vols cagar, donar un cop de bastó, fill de puta, hijo de puta. No, Fairy. No. No, més suau. Això, més suau. Fairy, jo t'explico. És que Això és per un nens. punyetero aquest pavo, O també. sigui, el podcast no és per nens, però això, aquesta tradició, se li posa una manta, però no en tenim ara de mantes. Llavors, els nens van a picar el tio i després caga, això ho saps. Exacte. Sí, ja ho sé, per què m'expliques tot això? Bueno, perquè t'he vist una mica violent amb A el... lo millor, amb el... És que me fa mira, ràbia. si el piques, Ja, i el ja. piques amb il·lusió, sobretot el secret Però no és sé picar si amb es il·lusió. Sí, home, sí. Posa-la aquí. Si el piques amb il·lusió, a lo millor et porta alguna cosa. Sí? El piquem? Piquem-lo. Piquem. Va. Papo, Però tots alhora, I la manta? Perquè hi ha diverses versions. la manta? No hi ha manta. Quina cançó fem? Home, caga, tio, avellanes i torró. Si no vols cagar, et donarem un cop de bastó. Vinga, va. Vale, va. Vinga. Caga, tio! Avellanes i torró, hijo puta, si no vols cagar, donarem un cop de bastó. Imbècil de merda. 1, 2, 3, vinga, va, mira què tens aquí, mira què t'ha portat el tio. Hòstia, mira. Home, clar que sí. una birreta, Escolta, penya, bueno, fins aquí. Bueno, Fairy, acabem. escolta, donem Acabem. les gràcies. Donem Moltes gràcies. Donem les gràcies al Fairy per venir Això i vosaltres. aportar aquí el teu testimoni, tio. T'estimem. Esperem tenir contacte amb tu i que ens anem parlant, que la gent t'ajudi. Puc venir un altre gos, si Sí, voleu. i tant. Xama, sí. Xama, sí. Vinga, guapos. Bueno, va, ens veiem. Bon Nadal, bona festa a tothom. Ens veiem l'any que ve. Pum, pum, pum.